Mira, sí, quan ell va anar, si vivia així en el barri, ell anava a l'escola de Ribera, que era l'escola dels pobres, i ell es menjava com tots els xiquets en diversos grups d'amics, val? I jugàvem molt per així. També és algo positiu que el passeig duga ara el nom de Passeig Ovidi Montllor, perquè és el lloc on va néixer, el lloc on va créixer i on va viure la seva infantesa. Després ell va canviar a una altra escola, a Salesians, que estan també així en el centre, gràcies al seu oncle, que el va ajudar a que poguera anar al centre, perquè no era un col·legi de pobres com era l'escola de Ribera. La suma era 2 + 2. El resultat era 4. La pregunta era... qui és? La resposta era Déu. La consigna era pàtria. La resposta alçar el braç. La classe era 9. El mestre era 10. El vàter era al fons. La merda era l'entrada. Els amics eren tots. Els enemics eren tots.